Ho arreglen la llumeta tots els anys, igual no veig a ningú. I suposa que enguany hi ha més gent que el normal. No sé per què, però tinc aquesta impressió. Bueno, avui tocava una sèrie d'anècdotes, però les condicions físiques no són les mateixes que pensava jo. Començaré per alguna anècdota, com per exemple, complixes 88 anys, són uns quants, ara si sumes són 8 i 8, no 16, tampoc millor. I t'encontres en una notícia impressionant que t'arrastra i et fa passar molt de temps mal. Nada més, ni més ni menys que troben un càncer en un ull. En un ull, com és natural, en mi té que ser en l'esquerra. I ahir tinc l'animalet, afortunadament no em fa gens de mal, però molesta de tant en tant. Per altra banda, això és la cosa trista, però que es salva perquè el dolor desapareix. Però el que sí que tenia molta il·lusió era en el 18 aniversari dels Premis Bernat Capó. I jo volia fer una sèrie de recorregut, però clar, no estic en les condicions que voldria, però no puc oblidar-me a Cendra. Gabriel Cendra és el verdadero autor d'aquests premis. Ell se'ls va inventar, ell es va posar en marxa, després ha trobat la col·laboració de la filla i del fill perquè arribaren a 18 anys. En arribat a 18 anys, en la gran sort de que ja podíem votar, però a veure qui vota ara. No ho podem aclarir. Una volta, dues voltes, tres voltes, i Déu sap el que durarà això. Però, en fi, Cendra té aquest honor que jo voldria que, de qualsevol manera, el senyor que ens ha donat la notícia de la creació del Departament de Cultura Popular en la Diputació de València, que en algun racó d'aquest departament figura el nom de Gabriel Cendra, perquè és el creador d'aquest premi, el creador d'aquesta denominació i el creador de la cultura popular en el País Valencià. Demanaria per a ell ja almenys un aplaudiment. Després, alguna cosa més. Així vens i sents que tots els que parlen, Bernat Capó, que bon xiquets i tal, la meva dona dona fe de que sóc bon xic. Però ara estic pensant que el diumenge que ve, el dissabte que ve, em toca una altra sessió. Una altra sessió perquè m'han declarat l'Ajuntament i l'Institut fill predilecte de Benissa. Això és molt important per a mi. En aquest moment soc el senyor més important de Benissa. Vaig per al carrer i tots em pregunten com estic. Fa una setmana anava i ningú em preguntava res. I jo, xano. Hasta m'havia comprat un guiato que no m'atrevia a quedar-lo, perquè m'agarrarien del braç i m'emportarien per aquí. No. Tinc por a aquest dissabte que serà Bernat Capó constantment. No sé fins a quin punt arribarem, si la picaeta després farà oblidar, però llavors us asseguro que és una satisfacció per a mi tremenda haver arribat en aquest moment. En aquestes condicions, a pesar de la cosa contrària, del càncer que no alcança molt, perquè l'oncòloga que em va atendre diu no, vostè no s'ha de preocupar, vostè quimioteràpia no l'han de posar, vostè no l'han de posar de radioteràpia, a vostè no l'han d'operar. Però entonces què? Pues no, para andar tranquil. Con molta gràcia. I, bueno, torne al passeig del poble, que et diuen com estàs, com has d'estar, si caminen. Fins a l'extrem de que així un ascensor m'enganxa, m'arranca un poquet de pell i em posen en la farmàcia un apòsit, crec que es diu, que té el color de la carn. I ningú fa cas, ningú diu res. Vas pel carrer, ara
sí per la cosa de la denominació aquesta. Però, si estic ferit, ningú es preocupa de mi. Solució, agarra una etiqueta d'esta blanca i només passa el carret, això què és? I clar, ja està més satisfet. Fa més normal. Apartat esta part de la important de Gabriel Cendra i la humorística del que està passant. El que està passant amb mi, l'alegria que tinc, en aquest moment Benissa té una placeta que me l'han dedicat a mi, té una biblioteca prou important que porta el meu nom, ara soc el fill predilecte del poble i ara sí que agarraré el diable. Penso que ho arribo. I això és tot. Moltes gràcies. Espero l'any que ve estar així acompanyant-vos, encara que sigui apoyat en l'Egiato, i que això continuï. I no s'oblideu mai que sí, el pare de la criatura és Gabriel Cendra.